Tarragona 100%. Ricard Lahoz. L'any 2020 és l'any internacional de la infermeria. La pandèmia, però, del coronavirus, com podeu imaginar, ha impedit celebrar com cal aquesta declaració de l'Organització Mundial de la Salut. Avui, però, volem parlar de les infermeres i dels infermers de Tarragona, volem parlar de la situació actual d'aquest col·lectiu professional, molt impactat, evidentment, per la pandèmia de la Covid-19. I volem parlar d'aquest col·lectiu a Tarragona amb Jesús Esteve, que és el director del Servei d'Infermeria de l'Hospital del Joan 23 i de l'empresa GIPS, que és la que gestiona el sociosanitari Francolim. Jesús Esteve, bon dia. Bon dia. Com estan les infermeres i els infermers de Joan 23? Home, a les infermeres i les infermeres del Joan 23, pues estem, no? Aguantant, no? Jo crec que donant, no? Seguint donant aquesta prestació de cures amb aquesta situació de pandèmia i reorganitzant-se, no? I seguint amb molta il·lusió, malgrat les dificultats i malgrat el cansament. Uh-huh. Ara pitjor que la primera onada del coronavirus? Jo diria que pitjor. Jo crec per dos motius. Jo crec que, saps com les pel·lícules? Jo faré ara una comparació. Les primeres partes, no? Pues va haver-hi tot aquest impacte en el mes de març, que es va fer tot el tancament majoritàriament de l'activitat no essencial, i va haver-hi un abocament, no?, cap a l'atenció directa al Covid-19 i amb una implicació tant a nivell de la societat com a nivell dels professionals sanitaris. Què ha passat amb aquesta segona onada? Jo crec que aquesta segona onada sí que ens ha agafat una mica més preparats, tant a nivell estructural com a nivell, no?, d'assistència, però hem tingut que mantenir, amb la mesura del possible, activitats no lligades al Covid-19. És a dir, intervencions quirúrgiques essencials, com pot ser tota la malaltia oncològica, o pacients que requerien i que en la primera onada s'havien retrasat, això s'ha tingut que anar recuperant. I el fet és que hem tingut que mantenir aquesta dualitat entre atendre i seguir atenent els pacients amb Covid-19 i aquells pacients que han tingut que tindre algun tipus d'atenció per part dels professionals sanitaris. Mm-hmm. Jo en resum diria que aquesta segona onada està sent pitjor. Més dura. Més dura. Uh-huh. No diria pitjor, sinó més dura que no la primera onada. Més difícil de gestionar per tot això que explica. Sí. També hi ha un cansament, perdó. Un cansament, no? Sí, sí. Hi ha un cansament físic i mental, m'imagino. Mental, amb alguna situació d'estrès posttraumàtic i amb una situació que ens va agafar a tots, no?, desprevinguts i jo crec que aquesta segona onada, aquest cansament es fa palès a nivell, no?, dels professionals. I estan afrontant aquesta situació sense poder augmentar la plantilla? Perquè d'això se'n parla molt últimament. Falten infermeres, falten metges. Què està passant? No han pogut augmentar, per exemple, la plantilla d'infermeria en aquests mesos? Nosaltres, a nivell tant del Joan 23 com de GIPS, del sociosanitari, hem intentat, no?, fer una captació, no?, d'aquests professionals que abans van ajudar d'estudiants d'infermeria de quart, majoritàriament de la URB, oferint, no?, contractes, no?, més estables, però sí que és cert que amb N de professionals d'infermeria hi ha un dèficit, que s'ha fet palès durant aquesta situació i segurament, no?, ens farà reflexionar què no hem fet, no?, abans de la pandèmia per tindre una situació o uns ratis adequats a nivell dels hospitals, del sociosanitari, de primària i de tots els àmbits de salut en el qual, no?, estem immersos en la nostra professió. Mm-hmm. En números rodons, quantes persones depenen del servei d'infermeria que vostè gestiona? És a dir, quantes infermeres i infermers hi ha a Joan 23 i al Francolí? Jo parlo també d'infermers i infermeres, i també l'equip
auxiliars o tècnics auxiliars d'infermeria, i a l'equip de saladors estaríem parlant al voltant de 1.200, 1.300, sí, números exactes, però més de 1.000 segur. Mm-hmm. I els han d'anar a buscar una mica, si em permet l'expressió, com si anessin a fitxar jugadors de futbol, no? Intenten fitxar i incorporar jugadors de futbol. El que no entenc, o el que no entén segurament la societat, és per què falta infermeria, perquè, per exemple, a través de la Universitat Rovira i Virgili sabem que hi ha hagut una allau de sol·licituds de nois i noies joves que volen estudiar infermeria, però falten places aleshores a les universitats. Jo, fent aquí un anàlisi així una mica, no? No del tot documentat, però segurament ja s'han començat a fer documents, en el qual l'oferta de places a les universitats és inferior a la demanda dels hospitals, primària i centre sociosanitari, àmbit residencial. No em volia deixar també l'àmbit residencial, que també és un àmbit en el qual, no, els residents necessiten una atenció de cuidatges d'infermeria. I tot això fa que en moments que de crisi com la que tenim actualment, el professional d'infermeria sigui un professional essencial. I en punts on hi ha hagut un increment de punts de crítics, per exemple, a nivell de Joan 23 hem tingut de doblar la dotació d'infermeria per atendre aquests punts de crítics, cosa que ha dificultat i està dificultant la dotació. Però, malgrat tots aquests aspectes, com diu el hashtag, ens en sortirem i ens estem sortint. Sí, però déu-n'hi-do. Portem 8 mesos de pandèmia. Estem a les acaballes ja del 2020. Arriba Nadal i encararem un nou any que segurament tothom desitja que sigui molt millor que el 2020. Des del sector de la infermeria, com veuen el futur més immediat pel que fa precisament a aquesta gestió de la pandèmia? Veuen una millora? Les dades confirmen a poc una certa millora, però temen, per exemple, que pugui haver-hi noves onades en un futur no gaire llunyà? A veure, la situació actual és que estem en una etapa o no, una línia descendent però molt, molt a poc. Uh-huh. Això fa que hagis de fer, no, enginyeria quirúrgica, no, per anar distribuint, no, els recursos. I, home, espero no equivocar-me, però penso que és necessari, no? I que aquests Nadals, no, els professionals puguem i puguin descansar malgrat la situació. I espero equivocar-me, però jo crec que la tercera onada és possible, probable, però que ens tinguem que preparar una mica més endavant. Sí, perquè aquesta setmana que comença aquesta flexibilitat o aquesta desescalada, vostès com a professionals sanitaris veuen que això, gairebé sense remei, portarà que d'aquí potser un mes, dos mesos, hi haurà un nou augment de casos, de contagis? Home, jo no soc epidemiòleg, no? Però jo espero i desitjo, no sé si és que avui m'he aixecat un dilluns, no? Esperançador, però penso que si hi ha aquest compliment, no, de totes les normes, no, d'aquesta desescalada, i la població ens conscienciem d'aquests aspectes de la distància, de la higiene de mans, no, de l'ús de la mascareta, del contacte o la interacció social, crec que, no, que hem après, no, d'aquesta primera desescalada, i bueno, per el bé de tothom, dels professionals de la salut i de tota la població en general, espero i desitjo, no, que aquesta, si ve aquesta tercera onada,
l'impacte sigui inferior. Mm. Però jo tampoc tinc clar, no? Sí, sí. Com anirà, no? A nivell de Joan 23, aquest, l'impacte de la segona onada ha estat menor que el de la primera, sobretot en general, ho parlo perquè, clar, per exemple, dades de mortalitat, és evident que ara no estem tenint tantes i que s'han après moltes coses de la primera onada. En general, pot dir que Joan 23 també, des del punt de vista d'infermeria, l'impacte està sent menor que la primera? Pues jo diria que no, Jo crec que la primera onada, per la raó que he comentat abans, va haver-hi un tancament global amb una disminució de l'àmbit de consultes externes, gabinets de proves, proves complementàries, i tots els esforços van encaminats cap a combatir, no?, la pandèmia en aquesta primera onada. Clar, i ara hi ha la segona, no?, les dues vies paral·leles, no?, de gestió. I ara tenim la gestió de dues vies. I numèricament, el nombre d'ingressats versus la primera onada ha estat bastant similar que la primera onada. Si és similar mantenint aquesta doble via d'atenció, se'ns ha fet una mica més complicada la gestió. Uh-huh. I en una situació com la del sociosanitari francolí, que clar, és diferent amb un hospital, aquí com estan funcionant? Aquí val a dir que el sociosanitari, per Joan 23, hem aportat aquesta agilització en el drenatge dels pacients tant Covid com no Covid, perquè el seu procés de convalescència el fes en un àmbit d'atenció intermitja o atenció sociosanitària. És a dir, ens ha ajudat i ens ajuda, no?, el sociosanitari amb aquest contínuum assistencial d'aquest pacient ingressat. A nivell del sociosanitari sí que és cert que la capacitat d'atracció que té l'àmbit sociosanitari a nivell dels professionals ens costa una mica més. Malgrat ara l'àmbit, no és un àmbit, el sociosanitari, la seva reconversió ha sigut més semblant, no?, a una hospitalització convencional, i estem, no?, fent també, no?, tota una campanya, no?, de màrqueting, no?, perquè és un... És a dir, que encara els hi costa més tenir... L'atracció de professionals. L'atracció de professionals. Sí. Perquè és per les característiques de la feina, per les retribucions econòmiques... No, a nivell de retribucions no, sinó per les característiques, no?, de l'atenció al pacient crònic, envellit... Malgrat és un àmbit amb molt vocacional, i amb molta, no?, impacte, no?, amb la recuperació de la població envellida. Recuperem el que dèiem abans, que falten infermeres en general, professionals d'infermeria de cara al futur. Quin perfil d'infermeria creu que es necessita més? Perquè, en fi, els àmbits són molt variats, no? Des de la infermeria que pot estar en l'àmbit dels crítics, al sociosanitari, a l'atenció primària, en altres àmbits. Hi ha un perfil, l'auxiliar d'infermeria, hi ha un perfil que es necessiti més? O tots per igual, més o menys. Jo et diria que tots per igual, perquè en l'àmbit comunitari, àmbit en el qual no tinc expertesa, però sí per, no?, companys, és a dir, que cada vegada més una especialització, la primària ha d'anar, no?, i està agafant rols, no?, més especialitzats per intentar, no?, que els, no?, els pacients arribin, no?, en unes situacions a l'hospitals, no?, ja amb proves realitzades, proves complementàries, és a dir, jo crec que la infermeria ha de donar, no?, ha de fer una reflexió cap a l'especialització en àrees en concret, potser també com a autocrítica, no?, avaluar què és el que hem estat fent fins ara i si alguna d'aquestes activitats poden ser delegables, i un augment, no?, del rol competencial, com hem començat l'entrevista aquest any
2020, any internacional de la infermera, una de les línies estratègiques i de potenciació era l'àmbit competencial, veure, no?, competències infermeres que poden ser ampliades per la seva, pels estudis, per l'especialització. Jo crec que definir quin és el rol que necessitem, jo crec que en tots els àmbits, i una especialització. Definir aquest rol, doncs, és un repte que encara s'ha de fer, ja que no s'ha pogut fer aquest 2020. Ja que parlem, ja per anar acabant, de l'any internacional de la infermeria, que, com deia al principi de l'entrevista, d'alguna manera també havia de ser l'excusa per convidar o per tenir aquí els estudis del nostre convidat, l'any havia de servir per visibilitzar la professió. Déu-n'hi-do com s'ha visibilitzat. Ara, però, no hi ha els aplaudiments de la primavera. Des d'aquest punt de vista, creu, però, que s'han aconseguit els objectius, encara que sigui a través dissortadament d'una pandèmia com mai l'havien vist aquestes generacions, que s'ha visibilitzat la feina, la professionalitat de la infermeria? Jo crec que, bueno, crec no, estic segur i completament segur que s'ha visibilitzat, no, la professió. Ja es visibilitzava, però no de forma tan, no, tan a nivell, no, social. Mitjans de comunicació, premsa, ràdio, no? S'ha abocat a conèixer una mica més quina és la nostra professió, i aquest era un objectiu també del 2020. Malauradament nosaltres no volíem que fos així, no? Que fos així. Però, escolta, jo penso que és un, no? És una qüestió solventada amb un objectiu, però cada seguir, no? Jo crec que una cosa és la visualització, els aplaudiments, però després hi ha l'altra, no? El reconeixement, no?, social, que sigui palès, no només per la pandèmia, sinó per altres àrees. Pues ja que parlem d'això de reconeixement, per acabar, què li demana a la població, què demana el sector de la infermeria a la població i, en fi, a la seva millora com a col·lectiu professional aquestes properes setmanes que arriba Nadal i, sobretot, de cara al 2021, que ja no serà l'any internacional de la infermeria? Jo, com he dit abans, el que demanaria és responsabilitat, fer, no?, cas, no?, aquestes recomanacions que a nivell dels diferents mitjans estan sortint, que en els hospitals, primària, seguim lluitant, vull dir que hi seguirem lluitant amb la mateixa il·lusió, però sí que demanaria això, responsabilitat i ús, no?, correcte de totes les mesures i que ens estan, no?, funcionant. És a dir, el fet del tancament perimetral, la interacció social, ús de mascaretes, higiene de mans i distanciament són les mesures que hem de seguir. I esperem, no?, que el 2021 puguem, no?, celebrar que hem guanyat aquesta batalla. Doncs amb aquest desig ens quedem. Jesús Esteve, director del Servei d'Infermeria de l'Hospital Joan 23 i d'EGIPS, que també és l'empresa que gestiona el sociosanitari Francolí aquí a Tarragona. Gràcies per venir aquest matí en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies i molta sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Avui hem parlat de l'any internacional de la infermeria, afectat de ple per aquesta pandèmia del coronavirus que ens està canviant les vides de manera radical. Aquí seguim en directe a la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.